Una bona notícia i una dolenta. Avui Esquerra Republicana ha trencat la unitat de tots els partits polítics de l'Ajuntament per reclamar que l'aeroport es digui Aeroport de Tarragona. Crec que és un greu error i una greu irresponsabilitat per part d'Esquerra Republicana no recolzar allò que està demanant tota la ciutat. Però en tot cas s'ha aprovat a iniciativa, com sabeu, de la moció que vam presentar nosaltres, i Esquerra Republicana sabrà i donar les explicacions que tingui que donar de per què no ha sigut capaç d'aprovar i per tant trencar l'unanimitat de tots. I és un bon dia també perquè, i tenim una bona notícia, perquè avui hem proposat la celebració d'un plenari extraordinari en un dia festiu, amb participació de la gent, dels veïns, amb participació de les entitats econòmiques, de les cambres de comerç, del moviment Mouta, a l'hora de que siguem capaços tots de generar un sol document amb el que fa referència al tema ferroviari a la nostra ciutat. Si agafeu el diari, quasi cada dia s'estan llegint reflexions, articles sobre el tema ferroviari. Sembla que tothom en parla, però potser en aquests moments Convergència i Unió ha cregut necessari demanar a l'Ajuntament que se generi un sol document i que aquest document sigui participatiu i sigui amb l'aposta i amb el treball de tothom. Faig aquesta cara perquè no sé exactament si l'alcalde ens acabarà dient que sí o dient que no. Jo crec que no s'ha atrevit a dir que no. L'ha agafat una mica amb el pas canviat. Jo espero que digui que sí com a exercici de responsabilitat i que per tant puguem tindre ben aviat, com us deia, un document, una declaració de la ciutat de Tarragona que parli estrictament de quin és el model ferroviari que volem.